Dijous 19 de juny, els alumnes del taller de teatre de Valldoreix van celebrar fi de curs. En aquesta ocasió van representar un fragment de Les Mil i Una Nits. Trini Scriuela, directora del Teatre Espiral, va donar la benvinguda als assistents i va presentar l'obra. Bé, estem molt satisfets perquè tenim la sort de viure en un Valldoreix que interessa la cultura, que hi ha activitats que no ens hem de fer, que les sales sempre les tenim així. Gràcies a totes les àvies, mames, avis que ens han ajudat amb el vestuari. O sigui, sempre hi ha una col·laboració. Jo dic que sempre que estem en el millor lloc hi ha la millor gent. O sigui, gràcies a tots. En aquesta ocasió hem preparat un muntatge amb contes de Les Mil i Una Nit. Els anirem introduint des de la nostra època en el passat. I bé, agrair-vos una altra vegada la vostra col·laboració i després demanar al senyor Casadellà que faci la comenda d'aquest curs, però al final de la representació. Que ho disfruteu. Gràcies. Ara, us explicaré una història que parla del desagraïment. Una nit freda, que plovia molt, magra, cansada, sopa i tremolosa, ja que no havia menjat res en tot el dia, una gata buscava abric i s'arrasarà a una pedra a la riba del camí. Quina olor de ratxolí que sento! Aquí, és aquí! De seguida, el gat es va adonar que mentre ell feia el forat, el ratxolí des de dins el tornava a tapar. I amb què tapava? Amb palla, brosses, fulles seques, coses que ja tenim fent al cau. Aquí el que cal és enginyar força. Tingues compassió de mi i deixa'm entrar. Sóc una gata vella i xaruca. Les forces m'han abandonat i la pluja m'entra fins als ossos. Sisplau, empiada't de mi. No saps qui collona necessita el cel té guanyat? Què et penses? Que sóc tan babau? No me'n sé on ara estàs. Com va que et deixi entrar sabent que constitueix el teu aliment preferit i el teu plat del dia? Au, vés, vés! Ah, i com que veig que tens d'anar a les fites populars, jo també te'n diré una. El peix gros se'n menja el xic. No n'agradaré pas, que és veritat aquest refrany. Però prego que tornis a considerar la teva actitud i que deixis de vendre la nostra natural amistat. Ara imploro la teva benevolència i la teva amistat. Et juro que no et vull fer cap mal. No podria, no tinc forces. A més, més val tenir pocs enemics i qui no perdona no és perdonat. Com vols que em reconcili amb tu? Seria com posar-me la gola del lloc. Prou de romansos. Estic xopa, cansada, dèbil, em moro. La meva mort caurà sobre les teves espatlles. Està bé, deixaré entrar. Et salvaré, però si em fessis mal, caigui damunt la teva consciència. No, que ruca aquest ratolí. No l'hauria d'haver deixat entrar. És que el ratolí tenia molt bon cor i el va creure, però el gat no tenia bones intencions. Va entrar, va menjar, es va escalfar i aprofitar de tot el que va poder. I estratègicament es situa davant de la porta. A la matinada següent, el ratolí va voler sortir, però de cop el gat li va clavar un arpa. Josep Casadellà, vocal en funcions de comunicació i participació ciutadana, va despedir el curs. Però nosaltres també demanem mil i una nits perquè no s'acabi mai el teatre, perquè provisqui sempre eternament aquest esperit de teatre. I per tant, el que hem de fer és agrair moltíssim aquesta feina dels tallers, tant per nens com per joves, que garanteixen que el futur del teatre seguirà mil i una nits, és a dir, per sempre. L'obra va ser enregistrada i tots aquells que en vulguin una còpia podeu demanar-la a les oficines de l'MD al Casal de Cultura.